Hola a totes, soc Montse Pujol, arquitecte tècnic i propietària i gerent de l'empresa PMP Preda Porte Cases. Durant el meu primer dia d'arquitectura tècnica, fa molts anys, en l'entrar a classe em vaig adonar compte de que era un món de molt poques dones. La igualtat dintre del sector de l'arquitectura, de l'enginyeria i la construcció sempre ha sigut molt difícil d'aconseguir, però estic segura que no és impossible. La capacitat i les aptituds no venen donades pel sexe. Quan vaig decidir emprendre el meu propi negoci fa més de 20 anys, vaig apostar per lideratges femenins, equips polivalents que asseguressin la diversitat de les capacitats i opinions. Estic totalment convençuda que la majoria dels èxits sempre s'aconsegueixen des de la igualtat. Així que, noies, no ho dubteu. La ciència és també per a vosaltres. Us necessitem.